Guisem, membre de promoció econòmica de l'Ajuntament d'Olan. La primera fira del tèxtil, a Cal Rosal. D'on ha sortit la idea? Doncs ha sortit de la constatació de veure que som un territori, aquí al Berguedà, que tothom, pràcticament tothom, ha passat per una fàbrica tèxtil. Llavors, doncs, últimament estan sortint fires de molts temes, però ens va sorprendre que no n'hi hagués cap dedicada al tèxtil. Per tant, doncs, aquí tenim la primera fira tèxtil de Cal Rosal. Què hi pot trobar la gent que vingui aquí a la fira? Hi ha parades d'artesans tèxtils, són mestres artesans amb carnet d'artesà, per tant la qualitat està assegurada. Són gent que teixeix a mà, que estampen a mà amb procediments tradicionals, que confeccionen roba a mà. Hi ha foulards, hi ha bolsos, hi ha temes de decoració, roba infantil, roba per adults, hi ha molta varietat, però tota de qualitat. I després també hi ha activitats al llarg de tot el dia que d'alguna manera estan relacionades amb l'activitat tèxtil, com per exemple aquest matí, el divendres al matí, hem fet una trobada de senyores fent mitja. El diumenge hi haurà una trobada de senyores fent patchwork, que també ensenyen, si volen poden ensenyar les seves feines, els seus treballs que han fet al llarg dels últims anys. Aquest matí també han inaugurat la fira els geganters de l'Ametlla de Merola i els de Viladomiu Nou Gironella, que ha quedat rodó perquè són gegants que representen, en el cas de l'Ametlla de Merola, un teixidor, el gegant porta una llançadora, i la geganta és una filadora i porta un fus amb metge. Els representants de Viladomiu Nou més aviat representen els amos de la fàbrica. Per tant, aquí hi ha tot el públic representat, tots els personatges vinculats amb les colònies tèxtils. Aquí a l'estand també podem comprovar que hi ha algunes mostres de tèxtil i això, aquestes obres, d'on són seguides? Hi ha una teixidora. Bueno, dic teixidora, és una senyora que fa tapissos a mà, la Dolors Sant Andreu, que és de Berga, i que ens ha cedit els seus tapissos per fer aquesta exposició. Espero que els pugueu veure perquè són espectaculars aquests tapissos. I després també el que veieu ara són les activitats que fem aquesta tarda, que són tallers de filar i de teixir. Aquí poden venir els nens, però també hi ha cua de grans amb ganes de filar i de teixir. I els següents dies també tindrem altres tallers relacionats amb, demà són de la fase d'estampar i de tenyir, i el diumenge seran de confeccionar. I així amb aquesta sèrie de tallers haurem fet tot el recorregut del procés tèxtil. Què li diries a les persones que no saben què és això de la fira del tèxtil per tal que s'acostin aquí a Cal Rosal? Que val la pena de veure, que està ple de colors i està ple de peces maques. Això és el que seria el resum.